En els capítols anteriors hem fixat la mirada en els conflictes bèl·lics que van tenir incidència al Pla de l'Estany durant els segles XVI, XVII, XVIII i XIX, i en els propers analitzarem la comarca des del punt de vista de l'economia, la societat i la demografia després de l'edat mitjana. En aquesta ocasió ens centrarem en definir com eren els nuclis de població i de què vivien els habitants fins a finals del segle XVIII, una època d'esplendor i creixement que s'allargaria fins al tombant del segle XIX, amb l'inici de la Revolució Industrial. Situem-nos ara de nou al segle XVI. Banyoles ha anat consolidant el seu creixement com a vila i ja exerceix una certa relació de capitalitat amb molts pobles del que serà el Pla de l'Estany, sobretot gràcies a la proliferació de protoindústries, tallers d'artesania i professionals liberals. Tanmateix, no és l'únic nucli important i en expansió de la zona en aquests moments. També hi ha altres punts destacables com Crespià. No és casualitat que estiguem aquí a Crespià, perquè Crespià seria com el segon nucli important, no a nivell de la pagesia, sinó a nivell, diguéssim, de la manufactura, del treball, sobretot del tèxtil. També hi havia uns altres llocs que tenien molt de treball de tèxtil, com era Galliners i Orfes. Si us fixeu, aquests dos pobles, junt amb Crespià, són els que potser estan més estructurats com a poble, amb carrers més estructurats. Sí que eren nuclis, diríem, d'alguna manera, que tenen importància a nivell artesanal, Banyoles en primer lloc, Crespià en segon lloc, Galliners i Orfes. La resta de pobles de la zona eren eminentment agrícoles, de poblament dispers, i s'hi conreaven cereals, vinya i olivera. La comarca, de fet, no diferia gaire del paisatge actual, amb zones boscoses intercalades amb camps de conreu, això sí, amb parcel·les força més petites perquè no hi havia maquinària que permetés treballar a grans espais. Però, de fet, els pobles del Pla de l'Estany no eren especialment productius i això generava dificultats recurrentment. Era una comarca que no produïa per tota la comarca durant tot l'any. Els llibres ens diuen que Banyoles, en concret, produïa només màxim per la població de Banyoles per menjar 2 mesos. La resta venia de la comarca, però la comarca tampoc produïa per ella mateixa durant els 12 mesos de l'any i normalment a partir del mes de maig-juny, abans no hi havia la sega, es havia de comprar fora o hi havia fam, depèn de les circumstàncies. Afortunadament, juntament amb els conreus per al consum propi, també hi havia agricultura vinculada a la producció manufacturera i per a l'exportació, com és el cas dels camps de noguers i de cànem. L'estructura social que es va definir al camp era herència de les guerres remenses, amb una jerarquia polaritzada entre els pagesos que disposaven de terres i els treballadors que no en tenien. També és un moment en què es produeixen moviments migratoris cap a Banyoles, que necessiten mà d'obra per a les protoindústries. Durant el segle XVI i XVII, després de la guerra, diguéssim, dels remenses, surt una classe de pagesia benestant, que encara que sigui jurisdiccionalment sota un castell o sota el monestir, realment són propietaris d'ús. És a dir, no els poden treure, l'ús és seu i les terres són seves. Aquests, normalment, en els registres parroquials, però també en els recomptes que es fan, sempre surten en castellà com a labradores, que és molt significatiu, i en català com a pagesos. La paraula pagès no tenia el to despectiu que a vegades té ara, sinó que al contrari, era una persona que tenia una casa i unes terres de domini útil. Podia ser que no fos domini absolut, però sí domini útil. Què passa amb el temps? Que va augmentant la població i a l'augmentar la població també augmenten les persones que no tenen terres. Els pagesos continuen sent sempre els mateixos, per exemple, hi ha llocs que hi havia 26 famílies pageses al segle XVI i continua a finals del XVIII havent-hi 26 famílies pageses, en canvi, aquests pobles hi havia 5, 6, 7 persones que els deien jornalers, brasers, treballadors, depèn, al camp normalment brasers o jornalers, i a l'acabar el segle XVIII
comencem a tenir una quantitat impressionant. Si n'hi havia 5, arriben a quasi 100. És a dir, canvia molt, augmenta molt el nombre de persones sense terra o que treballen terres d'una altra i que, per tant, no reben el nom de pagès. Això passa a tota la comarca. Aquests brasers o jornalers són els que també emigren cap a Banyoles i després, doncs, al segle XIX, emigraran cap a Salt, Barcelona, depèn de les circumstàncies. Llavors també va augmentant, evidentment, l'ocupació de les cases. A mesura que augmenta la població, moltes de les cases augmenten també el nombre de famílies que viuen en elles. Poden arribar inclús a 4. Aquesta era la societat eminentment rural. Mentrestant, Banyoles ja funcionava com una urbs de l'època, amb un pes important de l'activitat protoindustrial, sobretot tèxtil, però també l'artesania i les professions liberals. Al segle XVIII ja tenim un 60% de gent que treballa, que és artesana. Per tant, que treballa al sector secundari. Això és signe de ciutat, no de camp. Un 5-6% de gent que treballa al camp. Per tant, continuem dient que és ciutat. Un 10% més o menys de gent que té professions liberals, que és negociant, que té un cert nivell econòmic bastant important, que són normalment també els que tallen el bacallà a la ciutat, sobretot, a Banyoles, i llavors tenen un 20-25% de treballadors. No sabem exactament què feien, pot ser que fossin al camp, eren treballadors de la terra, gent que segurament vivia en una d'aquestes cases, que hi havia diverses famílies i que treballaven les terres d'un pagès, brasers, que eren el mateix, jornalers, que era el mateix, o a Banyoles, gent que treballava el paper, gent que treballava la farga, gent que no tenia ofici però estava treballant en una fàbrica o en una protofàbrica. És difícil en aquest temps parlar de fàbriques, d'indústries, d'artesania, etc. La indústria tèxtil és la clara predominant entre els segles XVI i XVII a diversos nuclis, destacant el treball de la llana. Serà un sector que donarà ocupació a diversos col·lectius de població. A Banyoles, i també aquí a Crespià, i també a Galliners, i també a Orfes, hi ha molts de paraires. Què és el paraire? El paraire és la persona que treballa la llana, però treballa la llana, el nom de paraire és el següent, és el que compra llana, és el que després la fa filar per les dones, ja en parlarem després de la feina de les dones, el que la fa teixir per teixidors de llana, que normalment mai tenen el nom de teixidor de llana, per tant són com treballadors, el que després la ven, aquesta llana feta. Per fer la llana es necessita batans, i el batans es necessita aigua, perquè és com unes pales que piquen la llana perquè s'estovi i perquè quedi, diguéssim, portable. Llavors, aquesta mena d'organització no és tant tenir el teler a casa, sinó que és tenir com una mena de fàbrica. Encara al segle XVIII a Banyoles es conserven com 2 petites fàbriques de paraires en els quals hi treballen unes 30 i pico de persones, Déu-n'hi-do, i en els quals s'especifica, curiosament, 14 homes, 17 dones, 10 criatures o alguna cosa per l'estil. És a dir, s'especifica també que hi ha criatures treballant allà. Hi ha 2 fàbriques. Però ja són els últims que queden, els paraires. Arribats al segle XVIII, la producció de llana es redueix, cedint importància a altres teixits com el cànem i el lli, que prendran en certa manera el relleu en l'economia local. Doncs es treballa el cànem, que és un material, a veure, molt rugós, que porta la gent pobra, o es ven després a Amèrica per tendes de campanya, per, no sé, roba pels soldats, i llavors hi ha els teixidors de lli. El lli és un material molt portable, és un material que es ven a fora, evidentment, i que es copia, les robes que es fan a Banyoles es copien de robes fetes a Holanda, i per això en diuen teixits d'Holanda. Tots els homes de Banyoles i tots els homes de la comarca es diuen teixidors de lli. Mai surt un teixidor de llana o un teixidor de cànem. Això vol dir que era més maco i era més important teixir el lli que teixir un cànem o teixir una altra cosa. Tot i que hi havia molt de cànem i, per tant, també hi havia teixidors de cànem, però normalment tothom es feia dir teixidor de lli. Com és aquest tipus de treball? Aquest tipus de treball és el que en dèiem el treball a domicili. És a dir, hi havia un senyor que era negociant, que tenia telers, aquests telers els aportava a cases
En el cas de Cala Maller, inclús fa com un carrer amb cases per als seus treballadors. A baix hi trobaríem el teler i a dalt, diguéssim, les habitacions. Els telers eren molt grossos, sempre eren treballats, teixits per homes, perquè realment necessitaves els 2 peus i les 2 mans per fer anar un teler d'aquests, i era complicat. Llavors, què feia el que tenia l'amo dels telers? Perquè aquests molts d'ells no eren amos del teler. Doncs era l'home que comprava també el cànem o comprava lli, el portava a filar amb dones, això s'ha trobat, inclús portaven nanos, no? Noiets joves, que anaven de casa en casa, perquè realment per cada home que teixia, necessitaven 30 dones que filessin. Perquè, esclar, el teler és gros i el fil es fa d'un en un. Llavors, pràcticament totes les dones de Banyoles, pràcticament totes les dones de la comarca, el que es dedicaven precisament era a filar, eren filoses. No trobem estrany que inclús a Banyoles hi havia un ball que es deia el Ball de la Filosa, i que per Carnestoltes els hi dedicaven els homes teixidors, a les dones de Banyoles els hi dedicaven, diguéssim, una cançó, era com una mena d'homenatge. Per tant, això que la dona no treballava, sí, treballava i era treball remunerat. Aquest lli i aquest cànem s'exportava sempre, el lli es devia exportar, no es posa on, però es podien fer 70.000 canes a l'any, són moltíssimes, i s'exportava, diguéssim, per gent rica, gent benestant, gent que podia pagar-se, diguéssim, tenir un vestit de lli. El cànem, a Banyoles, en concret, l'exportaven a l'exèrcit espanyol que estava a Amèrica, en general. És a dir, per les tendes de campanya dels soldats, pels matalassos, per coses d'aquest tipus. A partir del 1870, però, nous canvis motiven una nova transformació en l'activitat tèxtil amb la fabricació de mitges, una peça que s'assemblaria més aviat als mitjons actuals, i les indianes, un tipus de teles de cotó estampades. També arribaran inversions de fora dels pobles de la comarca. Comencem a tenir dones que en lloc de filar estan fent mitjons. Aquests mitjons, que n'arriben a fer 25.000 parells a l'any, són molts, per tant hi ha moltes dones fent mitjons, a Olot moltes més encara, a Tortellà també, o sigui, eren les zones que feien més mitjons, quasi potser des de Catalunya. Tenim que es venien també a l'exèrcit espanyol en general, a part de que per consum propi. Llavors, a partir d'aquest moment, comencem a tenir gent, que es diuen mitjaires, que aquests ja posen fàbriques de mitges, posen màquines vingudes d'Anglaterra, són màquines ja que d'alguna manera ja fan el mitjons totes soles. Llavors es comencen a fer quantitats molt importants de mitjons. Mitjons o mitges. Normalment es diu mitges però són mitjons, perquè no eren mitges com les que ara tenim la idea. Llavors, per tenir una idea, a Banyoles, de totes maneres, es posen 77 telers de mitjons. Direm, són molts, sí, però Tortellà, que era molt més petit, en té 100. I Olot, que tenia el doble de població que Banyoles, només, no arribava al doble, en té 600 telers. O sigui, Olot fa molt més que Banyoles. No ens estranyi, per tant, que molts dels que venen a posar indústries a Banyoles, o aquestes protoindústries, són de Tortellà o d'Olot. He deixat de parlar d'un altre ofici que és important dintre el tèxtil, que serien els corders, perquè a les rodes encara hi ha les rodes aquelles que els feien servir per retorçar, diguéssim, el material amb el qual es feia la corda, que també seria tèxtil. També n'hi havia forces de corders. Si bé la manufactura tèxtil i tota la producció complementària que comportava va ser l'activitat predominant, com hem dit, no era l'única que existia als pobles del Pla de l'Estany. Tenim la farga. La farga, hi havia una farga a Banyoles, teníem també una farga a Borgonyà, i tant a uns com a altres, la gent que treballava a la farga, els únics que apareixien com a fargaires eren els amos. Ningú més. Eren feines molt dures, que estaven amb unes temperatures molt altes, i se'ls deia treballadors, en general. Mai surt ningú, cap home, que quan va apuntar al nen o nena que neix, digui, no, jo soc fargaire. Què més teníem? Teníem paper. Al paper també hi havia una fàbrica a Borgonyà. Borgonyà pensem que hi passava el Terri i per tant tenia un saltant d'aigua una mica important. Borgonyà també tenia paper i Banyoles també tenia una fàbrica de paper. La gent gran se'n recordarà que encara l'ha vista. Ara ja no existeix, només queda el petit saltant d'aigua. D'acord?
Però la fàbrica de paper també, exactament igual com els fargaires, mai ningú es deia que era paperer, sempre es deien que eren treballadors. Els únics paperers eren els amos de la fàbrica. A la part, diguéssim, del que seria el municipi de Vilademuls, jo he trobat que hi havia molts de serradors, és a dir, gent que anava a buscar llenya per després fer mobles, que eren francesos, eren emigrants francesos. Hi havia també emigrants francesos que feien calders, és a dir, olles, olles d'aram per consum propi, però tots eren francesos, des de l'amo fins als treballadors que s'emportava, curiosament. Tenim la idea que hi havia molt de cuiro a Banyoles, no és veritat. Al segle XVIII encara només trobo 3 que tenen, diguéssim, cuiro, que treballen el cuiro. També el treball del cuiro és molt dolent, porta moltes malalties, és brut, realment, tot i que algú deia que no feia pudor, però sí que quan arribava cap al Terri i arribava cap a la vall del Terri, doncs sí que se sentia la pudor de les pells de Banyoles. La gent que hi treballava també anava a la fàbrica i la gent que hi treballava tampoc mai es deia que treballés, diguéssim, que tingués un ofici. Eren simples treballadors. A partir de finals del segle XVIII ens venen gent a posar noves fàbriques de cuiro, gent que ve d'Olot, curiosament. Això d'Olot i Tortellà. D'alguna manera, de la part nord de la nostra comarca ens ve gent que ens posa indústries i de la part sud de la nostra comarca es va expandint cap a la indústria, cap a Borgonyà, cap a Cornellà, etc. Aquesta evolució de l'activitat també farà que alguns nuclis de la comarca vagin guanyant o perdent pes fins a finals del segle XIX. Al llarg del segle XVIII hi ha com uns canvis. Esclar, tot el que és la vall del Terri, per exemple, Cornellà passa a ser com un centre més important que abans era molt petit i després acaba sent molt més gran. Els pobles del nord-oest i de l'oest van baixant moltíssim de població, ja al segle XVIII també, van vinguent molt a Banyoles, i al segle XIX i XVIII també van baixant tots els pobles que serien de la zona de Vilademuls. I Banyoles, fins a finals del segle XVIII, ha pujat moltíssim i després es queda molt, molt estancada. Banyoles serà un dels nuclis que guanyarà més població i això comportarà una expansió de la ciutat sense precedents cap als actuals barris del Barral i les Rodes i també cap al sud en direcció a Mata. A banda d'atraure població dels nuclis rurals on no hi havia feina per a tothom, la ciutat també serà exemple d'acollida de població de fora, com ara francesos o gitanos. I és que durant l'època moderna els moviments de treballadors d'un poble a un altre eren habituals. Carles III, el 1780 i pico, imposa a tots els pobles que tinguin, o sigui, els gitanos s'estableixin en els pobles i s'estableixen els gitanos concretament a la plaça de les Rodes, que és la zona pobra, i acaben parlant l'Ajuntament molt bé, s'han adaptat molt bé i no tenim cap problema, etc. Bueno, és bonic de veure, no?, que s'acullen francesos pobres, en general, s'acullen també a gitanos i llavors s'acull molt a la població aquesta que va d'un lloc a l'altre. Nosaltres tenim la idea, a vegades també equivocada, de que la població era com molt estable. No, molts d'aquesta gent més pobra, diguéssim, no els teixidors, que aquests ja tenien la seva feina, però sí dels anomenats treballadors, els trobes a Sors, que s'han anat a Banyoles i que de Banyoles han marxat i s'han anat a un altre lloc i no els trobes més. Llavors, a vegades, la gent que vol saber de la seva família, si la seva família ve de treballadors, els hi costa molt, ha d'anar donant moltes voltes per acabar de trobar-los, diguéssim. La població era molt canviant, es movia molt, no es quedava molt en un lloc perquè tenia els mateixos problemes que ara, trobar feina i trobar un habitatge. Res ha canviat massa des d'aquest punt de vista. Al tombant del segle XIX, però, els pobles de la futura comarca del Pla de l'Estany començaran a perdre l'impuls que havien mantingut des de l'edat mitjana. Les noves matèries primeres i la mecanització de grans proporcions, fruit de la revolució industrial, faran que l'energia dels salts d'aigua sigui insuficient i ni Banyoles ni els pobles de la comarca podran ser competitius.
El sector tèxtil, que al segle XVIII havia donat feina al 40% dels treballadors banyolins, va caure en picat, mentre la Guerra Gran i la Guerra del Francès, amb fort impacte a la comarca, es van encarregar de sotmetre els pobles a una època dura i d'estancament. Banyoles, que al 1700 tenia el mateix nombre d'habitants que Terrassa, escolteu bé, que Terrassa, es queda estancada i ara, esclar, Terrassa té 160.000 habitants i Banyoles en té 20.000. Simplement perquè hi ha hagut tot aquest procés d'industrialització que Banyoles el va perdre, que en canvi el tenia i molt fort durant tot el que era l'edat moderna i sobretot durant tot el segle XVIII. És els últims de tota la província, jo diria de tot Catalunya, que continuem treballant cànem, i després la primera fàbrica tèxtil important que tenim a Banyoles és de llute, que també és un material aspre, per dir alguna cosa. Bueno, és coses que a vegades es van seguint, avui dia ja no els seguim, i avui dia parlem d'altres indústries que tenim a la comarca. Banyoles és com recordada com una societat que era més pobra, que feia alls, els alls de Banyoles, però no és recordada com una societat que tenia un gran dinamisme. Curiosament, queden molt pocs vestigis del que teníem abans a Banyoles, perquè la paperera queda només el salt d'aigua i prou. No queda ni tan sols les màquines, cap de les màquines que utilitzaven. El que seria la farga, en aquests moments hi estan fent paper. Hi ha gent que confon una cosa amb l'altra, però no, a la farga hi feien filferro, hi feien claus. Tot això també es venia a l'exèrcit, o sigui que era d'un dinamisme bastant important. Queden encara les pales amb les quals es feien anar el martinet. Quedava abans el martinet, o sigui, aquestes coses queden. Però jo no he trobat encara cap vestigi, diguéssim, d'un teler, per exemple. No n'hi ha, i n'hi haurien d'haver molts. Per tant, d'alguna manera ens falta, potser, poder demostrar tot el que després es va trobant en els registres parroquials o dels documents, etc. En el proper capítol parlarem amb més detall de la demografia i les característiques de la població durant l'edat moderna, per completar una interpretació global d'un període de transformació clau per a la història en general, però també la nostra, la del Pla de l'Estany.